Expliqueu una mica. Bueno, està fent està girant perquè depèn de la lectura dels sensors, que és, depèn dels casos de la lectura dels sensors, pues, gira com un costat o com a l'altre. Aquí, com que ha vist blau, al costat dret de la bifurcació està girant cap a la dreta. Per què fa aquests sons, el robot? Fa un soroll quan detecta blau i un altre quan detecta una intersecció per assenyalar que l'ha detectat. Aquest és un circuit molt difícil. Si fa això, segur que farà el del campionat. Sí, sí, sí. Per cert, no m'ho he explicat per la diferència de sons. Per què fa aquests sons el robot a les interseccions? Perquè el programa no ens volia, o sigui, volíem saber per què feia un gir o altre, llavors depèn del so que sentien, sabíem per què feia. I depèn del so que fa el robot, sabem si està en un cas o en un altre a la màquina d'estats. Llavors no sé si us heu fixat, però quan és blau fa un so més agut que quan és una intersecció negra, que vol dir que l'ha de passar. Això permet debugar el programa, saber, si no és molt difícil saber si el programa està fent el que toca, si el robot està... Exacte, exacte, sí, sí. Ara aquí, com que hi ha un blau, se suposa que haurà de girar a l'esquerra. Ah, no, aquí s'ha equivocat, eh? Val? Molt bé. I amb la rampa han canviat les regles, ja no hi ha parets. Llavors això és més difícil. I per això no ens hem preocupat de la llargada del robot, però... Fixeu-vos que, a més, la rampa no té línia de rastreig. És a dir, que realment està utilitzant els sensors ultrasònics per dirigir-se. I ara l'ha baixat. Fixeu-vos que ha vist realment la línia de rastreig. Bravo. Molt bé. Suposa que ara ha de trobar la... Res, ja ha de seguir rastrejant. Bueno, ara aquí s'ha passat. Molt bé. Ara ha vist la pilota i la va passant. Fantàstic. Fantàstic, eh? Molt bé, nois. Felicitats, eh? No sé si...